I més qüestions. Cubelles recuperarà d'aquí a 8 dies la seva festa de la verema amb el format de sempre per homenatjar el vincle de la població amb la pagesia, però també per mostrar la seva oferta vitivinícola i gastronòmica. Aquesta vegada l'oferta es veurà una mica condicionada pels efectes que encara arrosseguen els restauradors cubellencs, però el més important és que la 35a festa de la verema a la plaça del Mercat tornarà amb l'activitat de sempre. La festa de la verema de Cubelles tornarà a tenir estants i públic participant de les seves diferents activitats. La darrera vegada que ho va fer va ser el 2019 i amb la pandèmia. Durant 2 anys la festa es va reduir a unes jornades gastronòmiques a càrrec dels restauradors de la població. Però aquesta vegada Cubelles tornarà al format habitual de la festa, amb estants dedicats a la restauració i als vins i caves, i una programació que recupera els actes tradicionals, com la trepitjada de raïm i l'entrega de premis a la pagesia local. Una programació que es concentrarà el cap de setmana del 2 al 4 de setembre, però que de fet viurà el seu primer acte demà divendres a la tarda, amb una trobada del pubillatge d'arreu de Catalunya que representarà els seus municipis durant els propers 2 anys i que serà també el comiat dels que ho han fet durant els darrers 4 anys. La inauguració de la 35a edició de la Festa de la Verema serà el divendres 2 de setembre, novament amb la voluntat d'homenatjar el sector agrari de la població. Aquesta festa sempre ha sigut un homenatge a la nostra pagesia, als nostres abans passats, que tenien, avui dia ja queda poc, la veritat, aquí a Cubelles ja no queda gaire vinya, encara que els cubellencs sempre diem, encara que sigui un camp de préssecs, anem a la vinya a collir préssecs, no, la vinya és la vinya, ja no queda gaire vinya aquí a Cubelles, però bueno, la poca que queda, pues, sembla que n'hi hagi per anys. La cursa infantil de tonells de vi, la trepitjada de raïm i tas del primer most, així com l'entrega dels Premis Pàmpols a les persones més vinculades a la pagesia cubellenca, tornaran a formar part de la festa. Com a novetats, destaquen les visites guiades a espais patrimonials del municipi i la presentació del projecte d'or comunitari a Can Travé. Tot plegat una festa que a Cubelles també es vivia com un comiat de l'estiu i de la població que hi té segona residència. Aquest any es confia que l'avançament una setmana del curs escolar no suposi cap inconvenient per a la festa a nivell de públic. Realment espero que això no afecti, no? Perquè també és veritat que moltes de les persones que tenim viuen aquí ja, no? I que són de segona residència o són persones del voltant de la comarca que tampoc els afectarà molt, no? Llavors espero que no, que això no tingui molta incidència en aquesta festa, no? Capítol a part mereixen les propostes musicals, d'entre les que destaca el concert dels Pets el diumenge 4 de setembre per tancar la Festa de la Verema 2022. Les entrades ja es poden adquirir al preu de 10 euros.